De què se'n recordeu vosaltres? La Rosita sí, aquella va... Jo sí, jo ja els hi vaig contar tota la història que sabia. Pregunta-li, Rosita, pregunta-li. Pues bueno, arribem al dematí, a les 9, bon dia. Si era l'hivern, pues l'estufa en marxa. I qui ensenia l'estufa? L'ensenia la més gran de la colla que hi havia allí, l'ensenyem entre 2 o 3. I d'on traieu la llenya? Te'n traiem la llenya, i dels quals un taco, no un taco, un asclè que diem, i si no, mira, no sé qui la portava, però no, nosaltres que ho fèiem així, i quan no hi havia tres de l'estufa, doncs no res, mira, fèiem així, fem els punyets que diem, Sí. i mira, Montserrat, vostè va anar a l'escola a partir dels 7 anys, més o menys? Se'n recorda? Quan va començar a anar a l'escola? A quina edat va començar a l'escola? Pues segurament que vam anar. No, ja no me'n recordo quan vaig començar. No me'n recordo. Als 7 anys o una cosa així, després de la guerra? No, Que teníeu classes de parvulets vosaltres quan anàveu a l'escola? No, però jo quan vaig començar a l'escola... Ja era gran. Ja era gran, ja Sí. era... Vostè començaria després de la guerra, pot ser? I tant, Sí. després de la guerra, Sí, sí, vaig començar i tant. Després de la guerra, sí. I què recorda? Éreu molta gent dins de la classe? Sí, bastant, No et puc dir els que érem, però... A veure, tots de la mateixa edat? No, dos anys dalt, 2 anys baix. Mentre que havíem l'embotien allí. Mira, perquè destacaia una mica, ho anava fent, i el que no destacaia com a jo mateixa, pues m'anava quedant. Anava fent. Vau coincidir, Rosita? No, mare meva, ella, potser la meva filla, tu. Bueno, una mica més gran jo sóc que la de Llonses, que l'Anna. Sí. Jo el que vaig tindre és a la teua filla petita. Ah, tu vas tindre a la seva filla petita. No, de mestre, d'alumne. D'alumne, a la seva filla petita la vaig tindre d'alumne. Però tu de mestre? Jo de mestre. Sí, ella de mestre. Això dic. Sí. I què tal, Rosita, de mestra? A veure, sembla la senyoreta Rosita, i encara és la senyoreta Rosita. Encara és. Encara se li ha quedat ja per sempre. Sí, senyoreta Rosita, sí. Totes s'han quedat així, la senyoreta Montserrat, la senyoreta Rosita, els mestres que havien aquí. I què recordes, Rosita, de la seva filla? Revergadota. No, Que no està ahí per la... Sí, que estava per la feina i tant. Sí. Quan anava a estudi, a Parlos, a la Montserrat, diu, sempre estan allà llibretes. Una altra llibreta, Isabel? Sí, m'ha donat la senyoreta. Al cap de 3 o 4 dies una altra llibreta. Una altra llibreta? Sí, però me les dones sense pagar, mama. Ah, vale. I jo vaig a la Montserrat i dic, escolta, què passa aquí? Que sempre puja una llibreta nova i em diu que les dones sense pagar. Diu, claro que les dones sense pagar, però arriba el mes jo les havia de pagar. Però ella demanava la llibreta perquè la senyoreta les donava sense pagar. Ah, els mestres venien les llibretes. No, sí, a Pàrvols i tot això. Sí. A Pàrvols, una llibreta normaleta. Bueno, és que en aquells temps se repartien com ara els llibres, així és com els pot comprar la gent a les llibreries, fan una llista de llibres i tenen els pares, llavors els llibres se repartien a l'escola. Sí. I d'una germana passava l'altra, els llibres, i passava tot. Ara no servia res, però llavors servia. Sí. Bueno, se feia, no? S'anava fent. Home, quin remei mos Tu hi tocava. vas anar, Antònia Clemència, tu? Però sí, hi vaig anar. Ja vaig anar potser uns 3 anys, Antònia Clemència. Fa 3 anys. I què recordes d'ella, de Doña Clemència? Doña Clemència, tant, si la recordo. Sí. Doña Clemència, jo quan em llegir sol, que a vegades
llibres d'història i així, que fan, era molt bona persona. Sí, de persona no n'hi havia de més bona, però si tu destacaves una mica, se posava en tu. Però la que era tonta del bote, era tonta del bote. Quantes quedava? Això, és clar, ho dic de veritat, perquè et digui el cas, no el cas del carrer. Hi havia que eren molt espavilats i en aquest carrer. I jo, com que mira. Ai, de molt. Jo no m'ho crec que no fossis espavilada, tu. No, per la lletra no, tu. N'he set més ara de gran, que tampoc no ho soc, però bueno. És així, xiquets. I a quines altres no sé què dir més. A quines altres mestres vas anar? Ai, potser només vaig anar amb ella sola. Potser només vas... Sí. Tots els anys amb la Clemència. Sempre amb la Clemència. Sí, sempre vaig anar amb la Clemència, jo. És que va ser l'única que va quedar aquí al poble després de la guerra. Sí. Vull dir, aquesta no es va moure mai. No es va moure mai del poble, aquesta. Quan vaig plegar, ja vaig plegar i ja... Llavors, en aquella època, quan plegaves, ja havies d'anar a veure si podies guanyar. Quan vas plegar? Potser ja tenia 13 anys tenia. I llavors, si vaig anar encara a la senyora Pilar, saps que havia el senyor López. Senyor López, Vicente López i Pilar, no sé quant. El noi que es deia Tetín. Sí. Tu vas anar amb Doña Pilar, també? Encara vaig anar amb Doña Pilar una temporada, sí. Pues sí que tenia coses que contar. Aquesta Doña Pilar és una de les que van portar després de la guerra traslladats del seu lloc, no sé d'on venien, sí, però una mica com a purga que no sé si aquests eren socialistes abans els que se salvaren de l'expedient de depuració i no hi va estar gaire, un poc de càstig, no hi va estar gaire temps tampoc, no hi va estar. No, més. La senyoreta Pilar era catalana o era castellana? No, aquesta era castellana. El seu marit venien... I el senyor López, el seu home, el matrimoni eren castellans. Sí. La que era catalana, que venia de Barcelona, era la que li deien la senyoreta Vallès. Sí, la senyoreta Pilar... Ai, Mercè Vallès. Que la vas tindre, la Mercè Vallès? Jo no la vaig tindre, però la conec perquè vivien al pati, a Cal Pérez de Huesa. Vivien en una casa del pati, que sí. I passaven pel darrere del pati. I hi havia unes escaletes a Cal Pérez de Huesa, i hi havia un piset a dalt. I a temporades venia una germana seva que li deien Carme. I vivien allí. Sí. Aquesta era soltera, aquesta senyoreta que t'està dient, la senyoreta Vallès. Sí, soltera. Aquesta sí que hi va estar. No coneixia mai cap home. I aquesta era d'Esquerra Republicana. Veus tu com ho saps tot? Tu ho saps tot, Rosita. Perquè aquesta també hi vaig anar jo. Per què hi vas anar? Però bueno, d'això me'n vaig enterar de gran, aquestes coses, Bueno, m'ha agradat de... Jo un pic vaig plegar d'estudi ja. El meu home sí, perquè ella va estrenar a l'escola. I a vostè li agradava anar a l'escola? Li agradava anar a l'escola? No massa, no em quedava No, però anar. D'anar així, ui, mare meva, d'anar així. Anem a estudi, sí, d'anar així, però... Sí, llavors diem anem a estudi. Llavors anàvem a estudi. Sí, anem a estudi, diem. Llavors no ni escola ni col·legi, anàvem a estudi. Sí. Bueno, mira. I sortíeu al carrer? Sí, sortíem al carrer. Durant l'escola? Sí, a mig matí sortíem al pati. El pati que hi havia. I a la tarda no teníem temps perquè a les 3 entràvem i a les 5 sortíem. Rapidet. Sí. I així vam passar la joventut.
No, és així. I el teu marit? Ja us coneixeu quan anàveu a l'escola? No, jo no sabia qui era i ell no em coneixia. Tampoc, són del mateix poble. Ai, sí. Ell sí que tenia memòria, sabia. Ell va estar de repàs estar al senyor Gil, mai. Ah, amb el senyor Gil. Sí, Anava a repàs amb el senyor Gil. no, el meu home, Sí, però anava a l'escola, també hi va anar a l'escola. No, vivia al carrer del mig i... Com diré, calla. Després de Casa Pepet. Casa Seró. Casa Seró. Sí, aquesta casa Seró és de les poques cases antigues que queda aquí al poble. Ara que fan la festa medieval la setmana que ve, estarà oberta aquesta casa segurament. Sí, És l'única que... Bueno, Casa Pepet, també ser no baix, també. sí. Que xiquets, Bueno, està molt bé. i tant. Bueno, El senyor Gil havia estat abans de mestre. Llavors, per la guerra, es van marxar. Sí. I després em penso que el van tornar a reclamar des de l'Ajuntament perquè el tornessin a deixar venir, perquè aquest home va ser dels primers que va començar a fer repassos de batxiller. O sigui, que van començar a estudiar la gent anant amb ell. veus, la Rosita, tot això jo no t'ho puc explicar perquè jo No, però m'ha explicat moltes coses, vostè. Sí. no va ser. Sí. El que m'ha vingut, Ai, Pues bueno, Bo és moltes això. coses. Moltes gràcies. hi ha tants anys que ja les coses te maten. però te'n recordes? Que això és el que conté. Sí, em recordo d'algo, de tot no, però bueno. Home, jo tampoc. Home, el més important és que vostè estigui aquí tan guapa. Sí, Veràs guapíssima. quan ella arribarà a la teva edat. Ja veurem si se'n Veurem si recorda arriba, tant. veurem si arriba. Sí, que arribarà, sí. Veus aquest llibre? Aquest llibre n'hi ha moltes de fotos. Sí. Però ahí no està tot, eh? Ahí estan les fotos, però no la memòria de la gent. Ah, És veritat, és veritat. això és veritat, sí. Fotos i... Heu pogut entrevistar avui dia molta gent o què? Uno que altre amb enganxat, Quants? Alguna, estos dos que no s'havien posat en micros, Sí. i dos o tres més. Mira, Pues jo tinc, ja, mon germà té, me sembla que té mon germà, que som els tres, també amb un d'allò d'aquestes, sí, sentats, me sembla que té mon germà. I jo també l'havia de tindre, però no et cito. No et cito perquè no has anat a l'escola d'aquí. Aquella sí que ha anat. Que has anat a l'escola? Tu sí. Mira, ella Ah, ja l'hem enganxat, ja l'hem enganxat. Que són bones. Sí, que bona, sí. Si porto el tema preparat, sí, però... Si no, Però també. me pregunten... jo ni preparat ni per preparar. I deia, m'han fet sentar aquí. Uau. A veure, Rosita ja és viva. Rosita ja és La viva. Rosita la reina. La Rosita ja és vella. No, oi, vella. 77 ja n'has fet. Jo 92. Però estàs molt bé, eh? xivat. A tu te n'han fet alguna